des del 2002 que estic aquí com a dinamitzadora del Puntic Alcover, és l'any que vam crear el Puntic, fins aleshores només era biblioteca, només. I llavors vam fer un canvi d'ubicació de la biblioteca, la vam posar en aquest nou edifici i dintre vam incorporar el Puntic. Ho vam fer des del projecte Nodat i llavors només teníem 4 ordinadors. Llavors va ser l'any passat, a l'octubre, quan també al veure que el Cuber també havia crescut molt, es mancaven ordinadors, vam poder demanar unes ajudes i comprar 4 ordinadors més. En total, doncs, 8 ordinadors i tots renovats. I bueno, per ara anem tirant endavant. És molta feina, només estic jo aquí sola, però bueno, ho anem fent. El que passa que, clar, és compaginar la feina de bibliotecària amb la feina de dinamitzador de Puntic. Llavors hi ha moltes hores que coincidim Puntic i biblioteca, i és una mica el que de la qüestió de la feina. Va durar uns quants anys que dels 3.000 i escaig habitants no es movia, i ara en qüestió de 3 anys cap aquí s'han augmentat, doncs, cap als 5.000 i escaig habitants. Llavors, bueno, tant de gent d'aquí de Catalunya mateix com la immigració que ha sofert tot el país. Llavors, clar, ens hem vist obligats a fer una mica de reestructuració de lo que era tant l'edifici de la biblioteca com a Puntic. Per això vam ampliar la zona aquesta de Puntic, perquè, clar, ha vingut molta immigració i molta gent que realment el que és la informàtica els hi queda molt lluny i tenen una gran escletxa digital. I en horari de biblioteca, vale, ve tothom que necessiti l'ordinador, que a casa no tingui internet ni ordinador, llavors ens ve aquí, fa la feina. I quan fem els cursos, ho fem a través de l'escola d'adults d'aquí al Cuber. Vale, el ser molta gent així adulta que no té molta escolarització, diguéssim. Llavors, bueno, s'ha muntat una escola d'adults, actualment hi ha bastanta gent apuntada, i dintre de l'escola d'adults una de les activitats que es fan és l'aprenentatge informàtic, una mica de informàtica, ofimàtica, no? Internet. I llavors estem fent servir el Puntic per donar aquestes classes. També, bueno, aquest últim any s'han fet plans d'ocupacions des de l'Ajuntament d'Alcover a treballadors del poble, i també aquests treballadors del poble, també dintre el pla d'ocupació, que se'ls dona una petita formació, també hem fet entrar, doncs, l'informàtica, i també hem estat donant classes d'informàtica al pla d'ocupació de la gent que treballa a l'Ajuntament. El fet que estigui en una biblioteca, els usuaris són molt diversos. Van des de nens petits a partir de 7 anys, que és l'edat que els deixem posar els ordinadors, perquè és l'edat que allà a l'escola també els hi ensenyen informàtica, fins a gent de 80-85 anys. Està obert a tothom, a tothom. Hi ha molta diversitat de gent que hi fa cap. Principalment els matins, és gent més aviat gran, no? Llavors és gent jubilada, gent que està a l'atur, i llavors a les tardes és més gent que ve a la biblioteca, més canalla, mares que venen a portar els nens i mentre els nens fan els deures s'estan aquí, pues, buscant informació per internet, perquè potser a casa seva no en tenen, mirant-se el correu electrònic o simplement, doncs, experimentant el món de la informàtica. Però vam començar el mes d'octubre, finals, i ara portem un mes o així, sí. I anant aprenent una mica. Pas a pas, pel que hi ha l'ordenador. Començar pel primer. Sí. Quan un no sap, clar, tot és difícil. Quan vas anant coneixent els noms. Perquè hauríem d'anar anant practicant, i perquè quan marxem d'aquí bé, però clar, després... Se m'ho s'oblida.
porque hoy todo se mueve a través de ordenadores. Sí. I encara que en sàpigues, vull dir, sempre hi ha coses que no... També tenim obert els dissabtes, i els dissabtes és més per gent adulta que durant la setmana està treballant, i llavors venen el dissabte aquí a mirar-se el correu o buscar informació. És més també d'adult, els dissabtes. Hi ha avantatges. Hi ha molts avantatges perquè t'agafa la gent que ve a la biblioteca, vale? T'agafa aquesta gent i te les invita a formar part del món de les TIC, dels ordinadors. O a l'inrevés, també és avantatge en quant a la biblioteca per gent que no acostuma a agafar llibres i ve aquí i sí que té un munt d'ordinadors, se posa als ordinadors i després dona un cop de vista al seu voltant i troba pel·lícules, revistes, llibres... Vull dir, una cosa enganxa l'altra. S'atrau una cosa amb l'altra. I desavantatges. Desavantatges té que, clar, compartim lloc. Llavors, clar, has de diversificar molt els horaris. S'abarreja molt l'horari de la biblioteca amb l'horari de puntic per fer algun tipus de formació. Hi queden molt poques hores lliures per fer formació. Llavors estem mirant per un futur poder separar el que és puntic de la zona on és biblioteca. Llavors podríem tindre obert més hores tant el puntic com la biblioteca. Però ara per ara, tal com està la crisi, no es pot demanar massa. La formació boníssima, boníssima. Però molt, molt agraïda als mestres, als professors que hem tingut. A veure, els professors, és una passada. Han estat molt al teu damunt, anaves molt al dia a dia, no se te quedava traçat feina, i no, es pot compaginar bé el que és la feina amb el màster que hem fet. I, que serveix com a dinamitzadora, serveix. I ho practiques el dia a dia, vull dir, tots els coneixements adquirits el dia a dia els transmets a la gent que ve aquí al puntic. Però la guia consistia primer en introduir tots els comerciants dintre el món de la informàtica. Llavors, estem mig creant, perquè encara no està del tot fet, una guia comercial que la posarem dintre la pàgina web del Covea, i amb aquesta guia comercial hi hauria comerç per comerç, amb activitat econòmica que té, i a la pàgina web de cada comerç. De manera que qualsevol usuari entrant a la pàgina web del Covea pogués accedir dintre el comerç, que si vol fer alguna consulta, si vol mirar els horaris d'alguna botiga en concret, el que ven una botiga en concret, ofertes, amb quin tipus de mercat es mou. És més que res informació, donar informació, i que cada comerç tingui la seva pròpia pàgina web. A veure, el municipi sempre ha estat molt d'economia agrària, diguéssim. A poc a poc s'han anat fent comerços i petites empreses, però tot és molt d'àmbit familiar. Llavors, el que és comerç aquí al Cuber està molt desenvolupat, està molt desenvolupat, però la gent que porta els comerços ja és gent gran. La majoria, la mitjana d'edat és uns 45 anys. Llavors, clar, són gent que ja tampoc no s'han format digitalment, els hi ha costat molt introduir-se dintre el món de les TIC, i bé, estamos en ello, a veure si a poc a poc aixequem una mica l'economia del poble, no? Tant comercialment, però via digital. Encara estem molt dintre el poble, no? El que és el poble. Llavors és una manera d'obrir més el món exterior, dintre els pobles més grans, dintre les capitals de província.
I bueno, tenint en compte que aquí al Cuber hi ha molts comerços, ni que siguin petits, és una manera també de dinamitzar el comerç tant aquí al poble com als pobles del voltant, perquè estem envoltats de poblets petitons que també els seus poblets no tenen tants comerços i llavors també es desplacen fins aquí al Cuber, i una manera de no desplaçar és si pots posar dintre la guia doncs tindre pàgines web als comerços, no? Llavors fer una mica de comerç via internet. El que passa que no s'ha pogut dur a terme encara. Encara estamos en ello, però bueno, crec que sí, que es podrà dur a terme. El que passa que els plaços que es donaven per entregar el projecte eren molt curts. I clar, tenint en compte que la mitjana d'edat d'aquí dels comerciants és d'uns 45 anys en amunt, clar, són gent que no està introduïda dintre el món digital com pot estar una persona de 20 o 30 anys. Llavors, clar, els cursos que en principi havien de ser de 3 mesos per poder-los posar dintre del món de les TICs s'han allargat a un any o més. Llavors, va tot més lent del que anava. Però bueno, se farà. Molt efectiva, el fet de que tu puguis estar ensenyant a gent un món nou com és el món de les TICs, i és gent adulta, que la gent adulta també t'ho valora d'una altra manera i té interès, llavors és molt agraïda aquesta gent, és molt, els hi agrada, no? I no sé, és una feina que jo també m'agrada molt, llavors transmeto també la meva facilitat per formar a la gent sobre aquest tema.